Ja són 32 el que fa que se celebra aquest sopar. I encara que sembli mentida, són ja centenars d'àvies les que durant tots aquests anys han donat vida i sentit a aquest acte. Moltes d'elles, malauradament, ja no es troben entre nosaltres. Altres, l'edat o l'estat físic no els hi permet continuar. I altres, que malgrat han passat tants anys, encara continuen portant la seva cassola cada any com ho porten fent ja des de l'any 1986. I com no també donar la benvinguda a les noves àvies cuineres. I totes elles ho fan amb un sol denominador comú. El desig perquè aquest acte duri en la nostra història, però sobretot per amor al seu poble. I és que el que ens fa grans com a poble, com a un sol poble, és la capacitat integradora que aquest sopar ha fet amb les àvies, que nascudes o no al nostre municipi, han lluitat i ho continuaran fent per fer-nos cada dia encara més grans. I no només amor per Lliçà d'Amunt, també amor per la cuina, per la nostra cuina, la de sempre i la de tota la vida. Aquella cuina que et posa els pèls de punta quan el diumenge vas a casa l'àvia a dinar. Aquella cuina que només amb ensumar-la és capaç de transportar-te als moments més feliços de la teva infantesa. En definitiva, aquella cuina que t'identifica com a persona i que no deixa mai oblidar qui som i d'on venim. I amor també és el que la Festa Major d'enguany ens proposa. Amb el lema "Estimis a qui estimis, Lliçà t'estima a tu", volem posar de relleu que el nostre municipi és i serà, ara i sempre, un lloc on tothom, sigui com sigui, senti el que senti i estimi a qui estimi, sempre serà benvingut. Perquè hem de deixar palès, i és l'obligació dels representants públics, dir ben alt que encara avui hi ha gent que no pot estimar amb llibertat i hem de lluitar fins que desaparegui qualsevol mostra de rebuig. Així mateix també vull posar de relleu la campanya que per primera vegada es fa al nostre municipi per a aquesta festa major amb el hashtag "Només sí és sí", amb el que en un punt fix informatiu a la Maraca anomenat Punt Lila volem donar suport, assessorament i ajuda a totes aquelles dones o noies que es puguin sentir assetjades. I perquè quedi ben clar que si una dona diu no, sempre serà no. I la resta, com a la nostra societat i el nostre municipi, no tenen cabuda ni tindran els delictes d'odi ni d'assetjament. I ara sí és moment de donar inici al sopar, no sense abans convidar-vos a gaudir d'aquesta festa major, si el temps ens ho permet, i a gaudir d'aquests 5 dies de festa grossa i sobretot d'aquest sopar en què un any més les nostres àvies cuineres han sabut fer i donar el millor de si mateixes, com ho fan any rere any, amb experiència, amb delicadesa, amb paciència i amb saviesa, però sobretot, i amb majúscules, amb l'amor que les caracteritza. I no vull acabar aquestes paraules sense donar-vos les gràcies per tot el que feu, no només en nom nostre, sinó en nom de tot el poble de Lliçà d'Amunt. Perquè només la nostra història local deixarà palesa la vostra dedicació per a aquest acte. I com va dir el tenor desaparegut italià Luciano Pavarotti, una de les millors coses de la vida és interrompre allò que estàs fent i concentrar-te en el menjar. Així doncs, us convido a aturar-nos per una estona i gaudir d'aquests menjars. Visca el sopar de les àvies, visca Lliçà d'Amunt i visca Catalunya. Bona festa!